del segle XIX al XX, la societat va experimentar nombrosos canvis de vida i de pensament, fet que es va traduir en la música. L'impressionisme és l'estil musical que exposa no sols sons musicals, sinó que la seva música experimenta amb emocions i colors. Claude Debussy va ser un dels compositors que més va exposar aquestes emocions. De la mà d'aquest compositor ens presenta l'obra lírica La fille aux chevaux de Lille, obra composta per a piano que forma l'octau preludi del llibre de recull de preludis, composats entre 1909 i 1910. Thank you.